Si ens remetem a l'origen històric d'un ball és una cosa, el que passa és que la gent s'agafa al mite, no? L'origen mític del ball. És com qui s'agafa l'origen mític d'una llengua. Això és complex de fer. De fet, tant és quan va començar un ball. L'important és quan es balla i per què. Aviam, la sardana que avui coneixem, tal com la ballem avui, és la sardana llarga, la sardana moderna, que neix a mitjan segle XIX. La sardana com a dansa curta, com a sardana curta, neix al segle XVI, trobant els primers testimonis en manuscrits on s'escriu la paraula sardana, és al segle XVI, però tal com la coneixem avui és a mitjan segle XIX. A Figueres, a l'Empordà, sobretot Figueres, que era la capital federal de tot l'estat espanyol, on hi havia més polítics que van anar a Madrid a defensar aquestes idees, la sardana va agafar tot aquest republicanisme més aviat d'esquerra, obert, liberal en el sentit del segle XIX. En canvi, la sardana, quan va ser traspassada a les idees catalanistes, de caire conservador, va ser a principi del segle XX, ja ben bé a finals del XIX, però sobretot a principi del segle XX, és quan va arribar a Barcelona, els catalanistes conservadors la van agafar com a dansa nacional el 1906 i la van estendre per tot Catalunya, transformant-la en unes altres idees conservadores i que els hi anaven molt bé per aquella època. És clar, què vol dir dansa nacional, no? Que l'hem de ballar tots per obligació. Aquí jo crec que és el quid de la qüestió. Si ser dansa nacional vol dir que és una dansa imposada, com ho va ser a principi de segle, evidentment això provoca un rebuig. Si la sardana és algo que engresca la gent, és una cosa que engresca, llavors la gent la ballarà no perquè sigui nacional, sinó perquè li agradarà.